Vols fer el favor de parar? Que en 3 minuts començarem i encara estaràs aquí liat. És que ahir em sortia, de veritat. És que això no aguanta. Avui que no toca, avui sí que fas el papallona. Sí, Vera. Al món nano a les matèries no els hi afecta la gravetat. Ni a mi tampoc. Quan penjaré d'aquí no cauré, ja veuràs. Què dius? Vinga, va. Comença. Nino. Com més petit és un objecte, més varien les seves propietats. Com més petit és un objecte, més tensió superficial té i menys li afecta la gravetat. Nano, era això, no era això? Va. Escolta'm, que m'he de penjar. Va. Sí, però... Hola, nanos! Quin parell aquests dos! Si voleu fer l'experiment, heu de tenir 2 tasses de diferents mides. Una normal i una de molt petita, de la mida d'un didal. Heu d'omplir els recipients amb aigua. Gireu la tassa gran i... cau, no? Ja m'ho esperava. Gireu la tassa petita i... Tachan! No cau! Això passa perquè la força que estan fent les partícules entre elles és més gran que la força que fa la gravetat perquè caigui la gota. Potser la tassa era una mica massa gran, no? Va, llocs, que comencem! Nino, nano, al nanomón les coses no semblen el que són.